un pastís gegant i un brindis conjunt. Així és com s'acabava l'acte de celebració dels 50 anys de la Fundació MAP de Ripoll, que ha coincidit amb el dia de la seva patrona, la Verge de Montserrat. Un dinar que ha comptat amb la presència de més de 500 persones, entre les quals hi havia representants de tota la comarca. L'emoció no hi ha faltat, amb reconeixements per molts dels treballadors i usuaris que fa molt temps que es troben a l'entitat. És molt emotiva, perquè són 50 anys, ha set dia a dia. La veritat que són 50 anys de gairebé tota la gent del Ripollès, que això és l'important. Jo penso que el Ripollès, no nosaltres els que som aquí, sinó tot el Ripollès, s'ha de sentir molt orgullós de la gran feina que hem fet tots plegats. Un èxit compartit amb moltes empreses i entitats de la comarca i també valorat per part del govern i de l'Ajuntament de Ripoll. Fundació MAP és una entitat amb molta història, 50 anys a la comarca donant resposta a les necessitats de les persones amb discapacitat. Amb aquest èxit, amb aquesta vinculació a la comunitat, amb aquest suport per part de tothom. Treballar perquè avui tinguem una societat, doncs en aquest sentit, en què no fem diferències de les capacitats diferents de les persones i que tothom pugui tenir, com dèiem, la dignitat de viure d'acord amb les seves possibilitats. No? La Fundació seguirà celebrant durant tot l'any aquest aniversari. Des del 1968 ha anat creixent per esdevenir una entitat cabdal al Ripollès. La llar residència, els pisos de suport a la llar, els centres especials...